Atenció, ens arriba notícia d'última hora. S'acaba de registrar el rècord mundial de podcast i espectacles podcasting seguits. Acaba de passar. I atenció a les dades, en la primera edició del Victòria per Podcast s'ha assolit una xifra de 6.390 espectadors. ...23 artistes, 2 grups de música, 2 disjòqueis. Des que el festival ha donat el tret de sortida a les 12 del migdia, s'hi han representat més de 10 espectacles. Des de l'organització traslladen l'enhorabona a tots els que han ajudat a aconseguir aquest èxit i envien un agraïment especial al públic assistent i tots els podcasters que amb la seva participació han fet del Victòria per Podcast una fita històrica.